Ara jo he multiplicat 100 per 10, que em fan 1.000, 50 per 10, que em fan 500, 7 per 10, que em fan 70, i ara vaig a multiplicar-ho per 5. 100 per 5, que fan 500, i ara 500 per 5, que fan 250. 50, I ara 7 per 5, que fan 35. Ara ho vaig a sumar tot. 500 més 500, que em fan 1.000, més 1.000, que són 2.000, i ara aquest ho sumo, que són 100 més 5, 105, i ara ho sumo amb això, que em fan 355, i el resultat és 2.355.